Aquesta setmana finalitza el període de subscripció de les obligacions subordinades i la situació arriba al límit. Les línies vermelles ja s'han creuat en tota la geografia. Les pressions, les amenaces i la por són la norma. No pot ser que tota la càrrega i responsabilitat en un moment tan important per la Caixa vagi a la xarxa d'oficines. Què ha passat en la planificació comercial prèvia? Comissions Obreres exigim a la direcció que posi fi a aquesta situació i assumeixi les seves responsabilitats. Les negociacions del conveni col·lectiu estan en punt mort. Al nostre web www.ccoolacaixa.net tens un apartat exclusiu dedicat a la negociació del conveni, on trobaràs el dia a dia de la negociació i les propostes per part de sindicats i patronal. Aquest dissabte, 28 de maig, s'han celebrat les oposicions de nivell 7. S'han presentat finalment un total de 1.136 persones, un 49,76% de les inscrites. D'altra banda, totes les persones que van aconseguir plaça en les passades proves de nivell 8 i 10 han d'haver vist els efectes econòmics en la nòmina de finals de maig, així com els seus efectes en les carreres de gestors de clients i de banca privada. Si tens dubtes sobre la nòmina, posa't en contacte amb el teu representant de Comissions Obreres. Per a Comissions Obreres, les oposicions són crucials, ja que és un dels mitjans més clars de promoció transparent i per mèrits propis. Les properes oposicions seran el 2013 les de nivell 7 i el 2014 les de nivell 8 i 10. Ja estan disponibles els nous cursos de formació de Comissions Obreres per a aquest 2011. Al portal de formació Confia trobaràs una àmplia oferta formativa organitzada per sectors professionals i àrees. Recorda que tens cursos d'administració i auditoria, atenció al client, gestió ambiental, idiomes, finances i assegurances, disseny gràfic i multimèdia, informàtica, màrqueting, etc. Perquè per Comissions Obreres el teu desenvolupament professional és important.